Benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. La primera impressió que tinc és que esteu molt contents de veure's entre vosaltres. Senyal que feia temps que no us vèieu, cosa que potser no està del tot bé. Si no tinc mal entès, el 2015 vau tenir també una trobada en aquest centre d'estudis, amb motiu d'aquestes reunions sobre les biblioteques especialitzades de la Generalitat. Llavors el que us animaria és que no trigueu tant en veure-vos, vull dir que el centre en aquest sentit està a la vostra disposició perquè tingueu un punt de trobada i d'intercanvi, que en definitiva és el que justifica l'acte d'avui, que està en el marc d'un programa que al Departament de Justícia li anomenem un programa Compartim, que ja ho diu tot, no cal que m'expliqui gaire més. Es tracta de compartir experiències, compartir inquietuds d'àmbits professionals diversos i, en aquest cas, el que afecta les biblioteques especialitzades de la Generalitat. Doncs que sou moltes, que esteu molt disgregades en el territori i que feu una feina molt i molt important. I ho dic amb un cert coneixement de causa, atès que aquí, sortint a la dreta, teniu una d'aquestes biblioteques, que és la del Centre d'Estudis, que és la Biblioteca del Departament de Justícia, i que em permeto qualificar com una de les perles o la perla del centre d'estudis. És un privilegi pel centre d'estudis, el centre d'estudis com a òrgan de formació, aprenentatge i recerca del Departament de Justícia en l'àmbit del dret, de la justícia i de l'execució penal, insisteixo que és un privilegi, en el bon sentit de la paraula, tenir o disposar d'un servei de biblioteca com el tenim, i encara és més privilegi amb els professionals que la conformen. No em vull allargar gaire més, perquè tenim moltes ganes de treballar i hi ha unes ponències de molta qualitat, de gran nivell, i la qual cosa vull agrair als ponents el fet de participar a la jornada d'avui, agraïment amb ells, agraïment amb vosaltres també, a vosaltres també, evidentment, per la vostra participació, i també agraïment als companys de la taula, que els donaré tot seguit la paraula, una mica també per haver impulsat i col·laborat en l'organització, i em permeto avançar quasi bé a l'èxit de la jornada d'avui, perquè només amb la quantitat de gent que sou aquí ja crec que això serà un èxit de jornada. En primer terme, donaria la paraula al Josep Vives i Gràcia, cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, que ens adreçarà, com deia, unes paraules. Josep, com vulguis. Bon dia. Bon dia. Jo tampoc m'estendré massa, perquè entenc que l'interessant és el que diran els companys que vindran després. Sempre s'ha d'agrair la col·laboració del Centre d'Estudis Jurídics, perquè la veritat és que des del Servei de Biblioteca, sempre que volem organitzar alguna activitat aquí, ens ho poseu molt fàcil. La sala està molt bé, té molts mitjans, a més ens estan gravant, amb la qual cosa alerta amb el que diguem, s'està a més fent en streaming. No sé si a més hi ha algun hashtag també ja corrent per allà, però bueno, ja ho buscarem. En tot cas, la jornada d'avui té com tres blocs. Hi ha un fil conductor en el cas de la cooperació, hi haurà un parell de ponències, no llegiré tot el que hi ha al programa perquè ja ho teniu, i després hi ha una taula rodona. Hi ha una tercera part, que presentarem un projecte que s'està treballant dintre del Departament de Cultura relacionat amb els repositoris, amb la conservació d'objectes digitals, i espero que en cadascun dels blocs tinguem prou temps per fer preguntes i comentaris, perquè al final és el que estàvem comentant aquí, que ja que ens trobem, l'important no és tant a vegades sentint, apuntant, sinó tenir aquests espais per... Ja venim informats de casa, per entendre'ns, per això ja tenim correus electrònics, i que l'important d'aquestes trobades és poder parlar, surten a vegades idees que així en fred no surten. I bé... Com sabeu, des del Servei de Biblioteques del Departament de Cultura estem a la disposició de les biblioteques especialitzades de la Generalitat, que sabeu que tenim històricament una falta de resolució de l'encaix final, per dir-ho d'alguna manera, de l'estructura que hem reprès i que estarem treballant. Fa poc em vau passar un seguit d'accions que vosaltres consideràveu que calia fer. Ho hem rebut, s'estudiarà, mirarem a veure com ho podem anar programant. Jo crec que hem fet algunes incorporacions noves, fa molt poc ja que vam donar el vistiplau a col·laborar amb Dialnet i s'està contractant. Vull dir, a partir d'aquí ja veurem com... Ja ens organitzarem per dur-ho endavant, i jo espero que d'aquí a final d'any podem avançar en algun dels temes que ens heu reportat aquí, i és qüestió d'anar-ho parlant. També dintre de la que té relació amb el món jurídic, renovarem aquest any el conveni amb les biblioteques de presons,
que sabeu que històricament també els havíem donat suport, bueno, i en tot cas el que farem és actualitzar el conveni i mirar de reforçar tots aquests serveis que ells considerin que calgui, que calgui fer. Com sabeu, el Servei de Biblioteques del Departament de Cultura té la seva missió principal en allò que és el sistema de lectura pública de Catalunya, però no ens oblidem de les altres biblioteques, com poden ser les especialitzades, les de presons, o ara deixo anar també les d'escolars, amb les quals també estem fent algun tipus de col·laboració i que anirem avançant. No m'enrotllo més, en tot cas gràcies a tothom per haver vingut, gràcies al Centre d'Estudis Jurídics per acollir-nos i gràcies a la comissió BEC per haver-lo organitzat, que al final són els que tenen els mèrits, el mèrit de posar, nosaltres només hem posat els mitjans materials, tot el... La capacitat intel·lectual l'han posat des de la comissió BEC i ara la Lourdes Vivo, en representació de la resta de membres, doncs us explicarà una mica. Jo només vull donar les gràcies també a tots els membres de la comissió per l'organització d'això, als ponents, a vosaltres per assistir, i no tinc gaire cosa més a dir. Només que des de la comissió, quan el vam crear el setembre del 2014, vam decidir que faríem una jornada cada dos anys, justament per això, per compartir idees, experiències i agafar de tot arreu on puguem per poder crear una xarxa i poder fer-nos més forts. I ja està. I ja podem donar pas a les ponències. Pues vinga, endavant.